Estudia a ADEMA FP, Educació amb el cor, per a tu i la societat. Titulacions sanitàries oficials amb una metodologia educativa innovadora. Pràctiques a empreses. Alta empleabilitat per al nostre alumnat. Promovem projectes socials. De l'aula a la feina. ADEMA t'espera. Aquí a Mallorca. Benvinguts, apassionats. Més informació a ademafp.com.